La Seguretat Social està ocupada aquests dies, quant a sanitat, època de constipats, angines, grip i, quan és el cas, d'antibiòtics per combatre infeccions. Els metges insisteixen que només els hem de prendre amb recepta i també recomanen complementar-los amb una bona dieta i amb probiòtics. Xavier Lozano, company de TAC12, bona tarda. Què ens receptes? Bona tarda. Jo d'entrada no us puc receptar res, sinó que seran els mateixos professionals sempre els que ens han de recomanar el bon consum de medicaments o de complements que ens ajudin a combatre malalties, malestars que tinguem. I els antibiòtics, com aquests que tenim aquí, especialment han d'anar sota recepta mèdica, i això ho saben molt bé els farmacèutics, i especialment des del Col·legi de Farmacèutics de Tarragona i el seu president. Què tal, Joaquim? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Sempre amb recepta mèdica. Sempre amb recepta mèdica. Nosaltres el que sí hem de dir, a part de demanar recepta mèdica, és el compliment de la pauta terapèutica de l'antibiòtic. Vull dir, és important que les persones seguim les pautes que s'ha marcat aquell antibiòtic, que es prenguin dins de les hores, que es diuen si són 8 hores, 8 hores, si són 12 hores, 12 hores, perquè si no els nivells plasmàtics de l'antibiòtic en sang disminueixen i llavors podria ser que l'antibiòtic ja no fos efectiu i llavors creéssim resistències o que no acabéssim el tractament, que seria un altre problema. Això vol dir que si són 7 dies, són 7 dies, eh? Hem d'acabar la capsa, no? S'ha d'acabar la caixa, no s'ha de guardar les restes, vull dir, el que hem de fer és agafar aquests medicaments que ens sobren i retornar-los al sigre i mai tindre'ls a casa per si de cas. Vull dir, si al cap d'uns dies ens tornem a trobar malament? Doncs tornant al professional, al metge, que si en cas, si és necessari, valorar si s'ha de seguir o s'ha de canviar antibiòtic o si s'ha de prendre una altra cosa. Clar, estem parlant de que s'està parlant molt de que l'abús dels antibiòtics està provocant fins i tot resistència, és a dir, ens trobem en un moment ja, després de tots aquests anys de funcionament, de bon funcionament dels antibiòtics, que estan perdent efecte? Sí, bueno, estem creant resistències. De fet, a veure, estem parlant d'un medicament que està més de 90 anys al mercat. Vull dir, ja el mateix Fleming, quan el van descobrir, el 1928, ja va pronosticar que si bé es trobaria a l'abast de tothom, també seria un medicament que, degut al seu mal ús, crearia resistències. Vull dir que estem parlant que fa 90 anys Fleming, la mateixa persona que ja va descobrir l'antibiòtic, ja va pronosticar el que ens estaria passant avui. Això és un autèntic problema, què farem? Sí, sí, bueno, clar, el problema és que si seguim en aquest camí, cada cop necessitem antibiòtics més potents per curar les mateixes sintomatologies o patologies, llavors arribarà un moment que ja no en trobarem. I això pot ser un problema molt important. Pensem que gran part de les persones que entrem en un CAP, la majoria entrem per problemes d'infeccions. Llavors ens alarma molt problemes cardíacs o altres tipus de problemes, però la infecció és el més bàsic de tot. Abans l'antibiòtic era el gran problema de la humanitat, les infeccions. Era la gran lacra de la societat. Els usuaris, hi podem fer alguna cosa per evitar aquest problema de la resistència? Sobretot, exacte, ho fem un bon ús de l'antibiòtic. Vull dir, quan nosaltres prenem un antibiòtic, doncs complir les pautes que ens indica aquell antibiòtic. Moltíssimes gràcies, Joaquim. I una de les coses que podem fer també és complementar el consum, l'ús d'antibiòtics, sempre, evidentment, sota recepta, doncs, d'una banda, amb alimentació sana, amb bona alimentació, Àngels, hola, i també amb l'ús de probiòtics. Què són els probiòtics? Els probiòtics són bactèries vives que estan comercialitzats, n'hi han de molts tipus, però hem de buscar la qualitat del probiòtic. Aquelles bactèries amigues que realment s'ha demostrat la seva eficàcia per determinats usos. Amb els antibiòtics perdem diversitat bacteriana. Per tant, això ens ajuda a mantenir un sistema equilibrat dintre de l'intestí. Bàsicament a la nostra panxa, el nostre sistema digestiu. Tenim un quilo de bacteris, un adult, i bueno, viuen en pau i harmonia i ens ajuden en els processos d'immunitat, i bueno, els necessitem per viure. I complementant amb això, amb probiòtics, l'ús d'antibiòtics, podem evitar que es generi aquesta resistència? Pots minimitzar l'impacte, però no hi ha res com fer un bon ús. O sigui, millor utilitzar-los només quan el metge els indica i no fer un mal ús. Si els has de prendre, això pot ser una estratègia per minimitzar els problemes annexes a l'antibiòtic. A banda, els probiòtics es poden utilitzar fora del consum habitual d'antibiòtics, no ens els ha de receptar el metge necessari. No, això ho pot recomanar.
sempre un professional sanitari, que realment indiqui quin és el més indicat en aquell problema determinat. I evidentment en tot això també hi té importància, com hem dit ja, la bona alimentació, perquè al final això està portant elements que l'alimentació sana ja porta. Fonamental. No? Molta verdura que permeti fer fermentacions en el nostre colon i, bueno, i una vida sana, però bàsicament fermentats, algun iogurt i, si és necessari, una ajuda amb el probiòtic. Molt bé, doncs ens van molt bé aquests consells, ara que és època, doncs evidentment segurament hi ha gent que ens està veient des de casa, doncs que bé, potser doncs, això, unes angines, aquest tipus d'infeccions del dia a dia, però també per moltes situacions en què l'ús d'antibiòtics és necessari. Per tant, sempre cal escoltar les recomanacions dels professionals. Moltes gràcies, Javier, que tu com a professional també ens transmetis tota aquesta informació. Gràcies.